99 persones que van ser obligades a abandonar la seva terra davant el triomf militar del franquisme a Espanya. Aquesta efemèride porta un objecte i opten a poder guanyar el fabulós viatge a Mèxic, que començarà a Veracruz, que és el lloc on va arribar el vaixell Sinaia, i és un viatge de 10 dies i 8 nits, amb totes les despeses pagades, per descobrir el rastre dels exiliats a Mèxic. Si avui és dia de celebració és perquè, malgrat que el vaixell Sinaia va passar a mans de l'Alemanya nazi i va ser desarmat el 1944, ara tornem a tenir un Sinaia aquí a Tàrrega. I avui inaugurem l'exposició prèvia a la Gran Rifa. Aquesta rifa se celebrarà aquest diumenge 14 a les 8 del vespre a la plaça dels Arbres, aquí a Tàrrega. Us encoratgem ara a descobrir cadascuna d'aquestes obres i la història que s'hi amaga darrere. A més, també podeu visitar la sala d'art, que hi ha una altra maleta mexicana, i també la sala de les inscripcions, on es van fer les inscripcions durant el període d'inscripcions de la rifa, on podreu escoltar les paraules d'una persona molt especial. Ara us convideu a que agafeu una copeta de cava, com que vulgui, i farem un brindis. Per tant, escuelas que los exiliados fundaron en México, en fin, como de ir documentando todo este proyecto. Quedó reunido, es esto y un poco más de material que ahora no está expuesto. Y esto se va a reunir en una maleta para quien lo quiera consultar. Pues creemos que cerca de Tárrega, dado que lo que nos interesa es que esto, independientemente de quien gane el sorteo, y viaje y conozca a esta gente, conozca estos sitios, bueno, pues quien no vaya también pueda enterarse de un poco de los poetas, de algunas de testimonios, de lugares de la Ciudad de México que han quedado marcados o que fundaron exiliados o que fueron importantes para el exilio, y en fin, algunas novelas, etc. Así que quien quiera anotarse, y esto está abierto para todo el mundo, pues si quiere registrarse acá, esta maleta la podrían tener durante un mes y bueno, leer, ver documentales, escuchar algunas grabaciones. Y esta maleta, la idea es que vaya girando, ¿no? O sea, se quedará en un punto para entregarla a otra persona que le interese también, y así hasta que haya interesado. Entonces quien quiera, bueno, me dice y aquí lo registramos. Es cuestión de llenar algunos datos, un formulario pequeño. Bueno. Este documental es un documental sobre el Sinaia, que es este barco, el primer barco, ¿no? En el que fueron, exactamente. Es una producción de una productora mexicana con televisión de Cataluña.
sí que fa il·lusió. O sigui, et volia trucar per això, perquè ara passaré per Tequilles i podré entrar. Ara, ja et dic, per dissabte estarà tot molt bé. Llavors avui van dir que un espectacle que està al metge, i llavors que és música en directe i prou, que es diu... Y ahí llegó a comer algo buenísimo. No, es que no es 19. Ah. Ahí. 18, 17, 4. Es que es como chiste. 2. Vaya, casi 57. Hay buenas que están fuertes y que no van. y atrás. No se ve. Sí.
Mira, estamos una mica més cap a aquesta banda de l'escenari. Hauríem de copiar que fan els Sagrats, que són una mica millor. Aquest és per fer suc. Per fer suc, vull dir. Aquí estaremos situats. Moltes gràcies a tots i a totes per ser aquí en una nit molt especial. La companyia Obsquené i Teatro Ojo us donen la benvinguda a la Gran Rifa d'un fabulós viatge a Mèxic. Donem les gràcies per ser aquí al director del Centro de las Artes de San Luis de Potosí, Eleno Guzmán. Sí. A la xaranga de Bellpuig, al director de la Fira de Tàrrega, Jordi Duran, a la il·lustríssima alcaldessa de Tàrrega, Rosa Maria Perelló, i a tots vosaltres per acompanyar-nos en aquesta magnífica ballada. Que bé, que animats que esteu. Avui, 14 de setembre, aquí a la plaça dels Àlbers de Tàrrega, viurem una gala ben especial, perquè avui coneixerem el guanyador de la Gran Rifa. Ja fa més de 75 anys, el 13 de juny de 1939, va arribar al port de Veracruz, a Mèxic, el vaixell Sinaya. A bord hi havia 1.599 persones que van ser obligades a abandonar la seva terra davant el triomf militar del feixisme a Espanya. Aquesta efemèride forma part del que avui s'anomena exili republicà. 23.000 persones i tot el que van endur-se. Sí, brases per reconstruir una nova llar a Mèxic i la potència d'un projecte polític, social, cultural i econòmic que acaba florint, no sense contradiccions, en el país que els va acollir. Avui. De la seva terra. I és per tot això que les companyies Teatro Ojo i Obsquené us proposem obrir la possibilitat d'imaginar-vos un exili
tot preguntant-vos què us emportaríeu per sentir la vostra llar lluny de la vostra terra? què us emportaríeu si us veiéssiu forçats a exiliar-vos? Què us emportaríeu per sentir la vostra llar lluny de la vostra terra? Què us emportaríeu si haguéssiu de marxar de casa? Què no abandonaries per res del món? Què t'emportaries per començar de nou lluny de la teva terra? Sí, i què no t'emportaries? Què us emportaríeu per sentir la vostra llar lluny de la vostra terra? A veure, tu què t'emportaries per sentir la teva llar lluny de la teva terra? Una foto. Una foto. Molt bé, una foto de família? Família, sí. Una foto de família. I tu què t'emportaries, ho has pensat? Hòstia, no ho he pensat. Una bandera, potser. Una bandera. Una bandera. A veure, aquí, si haguessis de marxar, què t'emportaries? M'emportaria tot menys el meu marit. A veure, un objecte, anem per objectes. Quin objecte creus que t'emportaries per sentir la teva llar lluny de la teva terra? Una flor. Una flor? Una flor, el marit el deixaríem... Molt bé, doncs a veure, i tu, Sergi, si jo t'ho... D'objectes i de vivències, igual que va passar amb el vaixell dels exiliats, opten a ser els guanyadors de la gran rifa. Així doncs, passem a presentar-vos els protagonistes d'aquesta nit, els 68 participants i el que ells s'emportarien. Endavant! Hola, em dic Alba, jo m'emportaria les claus de casa meva. Hola, em dic Mireia, jo m'emportaria terrossos del tros del meu pare. Hola, em dic Ramon i m'emportaria un pot d'olives arbequines. Jo em dic Manel i m'emportaria una ampolla d'aigua. Hola, em dic Joan i m'emportaria un bitllet de 5 euros. Hola, em dic Núria i portaria una panera de roba que va fer la meva àvia. Hola, em dic Carme i m'enduria un paquet de mocadors. Hola, em dic Núria i m'emportaria la caixeta de timó. Hola, em dic Pisi i m'emportaria el col·lat de targa. Hola, em dic Agnès i m'emportaria una guitarra. Hola, em dic Gemma i m'emportaria el consell del Barça, vi de la terra i una barandina. Hola, sóc el Robert i m'emportaria una flauta dolça de fusta. Hola, sóc la Caral Casasalles i m'emportaria un colalls de la meva família. Hola, sóc la Júlia i m'emportaria una cullera feta a mà per un avantpassat meu. Hola, sóc l'Enric i m'emportaria un porronet. Hola, sóc la Isabel, m'emportaria una beseta foradada, no res. Hola, sóc la Teresa i m'emportaria una botella de fantasia. Hola, sóc l'Anna i m'emportaria un quadre fet quant a mi. Hola, sóc la Natàlia i m'emportaria un pot de terra de la meva terra. Hola, sóc l'Alba i m'enduria una ampolla d'oli d'oliva i un amulet per viatjar. Hola, em dic Giuseppe i em portaria les meves espardenyes i el meu gorret de Venezuela. Hola, em dic Ricard i em porto un fuet. Em dic Amar i m'emportaria una màscara de targarina. Hola, sóc Javier Morillas i em portaria pa amb tomata. Hola, em dic Begoña i m'emportaria un record que és una caixa de música. Hola, em dic Grècia i m'emportaria les fotos de la meva família. Hola, em dic Maria i m'enduria la senyera. Hola, sóc en Ramon i m'enduria un llibre de versos